La veu ara mateix es fa genciana, ortiga, rosa. D'arrel, amb saba glauca, s'envola un alanac que s'uneix per sempre amb cada cosa. Tot ressona i vibra i canta. I som, de sobte, drecera i bonió, abella i boliaina. La veu és una forastera que demana cambra, la desconeguda que s'esmuny pels tombs de la frontera, a mig camí del torb i la certesa, de la faula i l'esguard. Perquè hi ha tants poemes com rocs i tantes flors com paraules. La nostra llar, vestida des del sostre, vol desig a l'aguait i un combat entre la nit i l'alba. Però, pel viu anhel, s'enlaira la impaciència i el vell desfícies de bé cremor, flama que fuig d'una riba a l'altra, ocell que vola de la pluja al cor. Així, també, el viure es fa frisant-se, perquè el poeta no imita el món, ni el sap, ni el fa, sinó que el diu i l'alça. Gràcies.